ser una cripta gòtica que arquitectònicament és molt interessant, perquè és una construcció gòtica molt pura, té alguns elements molt importants. A nivell espiritual, les relíquies de Sant Fèlix. Tenim aquí els ossos d'aquest màrtir del segle IV que van arribar a Vilafranca l'any 1700, una mica més de 300 anys, que va ser quan es va convertir en el patró de Vilafranca. I també a nivell artístic tenim les dues escultures del Josep Llimona, Sant Fèlix i sobretot la imatge, l'escultura més important és la imatge del Sant Enterrament, Josep Llimona, el gran escultor modernista. I a més aquesta imatge també té una història local, perquè va ser el bisbe Josep Torres i Bages, fill de les Cabanyes, molt vinculat aquí a Vilafranca, que la va pagar, perquè ell era el conciliari del Centre Artístic de Sant Lluc, en el qual hi havia els germans Llimona i altres artistes, i el Josep Llimona la va fer aquesta peça, expressament va ser col·locada aquí, a la cripta de Santa Maria de Vilafranca, i va ser ofrenada pel bisbe Torres i Bages.